L'espai de la muralla de Banyoles va ser l'escenari aquest dijous a la nit d'una nova edició, la 21ena, de la nit de narradors que organitza la llibreria L'Altell. Una proposta ja clàssica d'aquesta època de l'any que després d'una experiència inicial al Club Natació Banyoles ja s'ha instal·lat de forma ferma en aquest cèntric espai de la capital del Pla de l'Estany. Just abans de les vacances d'estiu, la cita actua com a cloenda de les moltes activitats de foment de la lectura que organitza durant l'any la llibreria L'Altell i la intenció és que gent de totes les edats pugui gaudir de la veu dels escriptors que normalment llegeixen però que possiblement no han escoltat mai narrant. En aquesta ocasió es va convidar quatre joves promeses literàries del país que provenen d'àmbits tan diversos com la música, el disseny gràfic o el periodisme. Es tracta de Víctor García Tur, Alba Dalmau, Jordi Masorrola i Natàlia Cerezo, que van donar a conèixer la seva obra. I vinc amb uns textos inèdits sobre el Mediterrani, com en el Mediterrani la gent ha anat amunt i avall durant moltes èpoques i quina situació tenim actualment a la Mediterrània. Llavors porto uns textos que fins ara no he publicat perquè els he treballat de fa molt poc. Doncs jo llegiré dos llibres d'un recull de contes que es diu El camí dels esbarzers. És un llibre que passa a un poble imaginari dels Estats Units que es diu Sandville i són històries molt humanes que, malgrat sigui un poble que sembli molt llunyà, en el fons està parlant de sentiments, d'emocions, històries que podrien passar a qualsevol poble, com Banyoles. Per la seva banda, Jordi Masorrola va posar veu a textos del seu llibre L'hivern a Corfú, mentre Natàlia Cerezo va escollir alguns dels contes que recull el seu llibre A les ciutats amagades. Com ja és habitual, l'activitat va registrar una molt bona afluència de públic en una nit amb temperatures suaus que convidaven a gaudir d'una proposta com aquesta.